Demà, dimarts 20 de febrer, Sants Nemesi, Potany i màrtirs, Sant Eleuteri, bisbe, a Maricel, l'Eduard, a casa Jo, a les Escolàpies Cinto, porteria Jo al dematí, a la tarda Òscar, rentaplats Edwin i Josep. La persona humana és relació. Sense relació no hi ha persona. I la nostra vida, part més profunda, es viu en la fraternitat. Sota l'acte del menjador, la pregària, i els mateixos treballs que fem, que puguin semblar personals, sempre doncs, es dona compte i s'explica als altres germans. Un segon, és que estic de portera. Sí. Què diries? Amb qui vols? Perquè he de buscar-ho en un o a l'altre. El Cinto o en el Lluís? Bé, aquesta casa, com és la casa de formació, vol donar a la nostra província un to, un tarannà, en el qual la vida d'oració, la vida d'encontre amb Déu, la vida d'amor fratern entre nosaltres, de cuidar-ho, volem que impregni a Mari les altres comunitats de la nostra província. De les nostres constitucions. I ja que la vida fraterna és una peculiar participació en la missió de Crist. And presently this community is a community where we have friars from different parts of the world. Friars from Latin America, friars from Asia, friars from Africa and European friars. And we live together, and true Franciscan brotherhood can be lived, can be enjoyed, can be experienced here. Els frares són molt peculiars tots, tots. No formem un grup homogeni, gens homogeni. Un veu de seguida que hi ha un aire de família. Però un aire de família sempre és algo difícil de descriure, no? Fins i tot en una família carnal seria difícil de descriure, però hi ha un aire, no?, que comparteixen tots els de la casa. I entre els caputxins això hi és, no? L'arribada d'aquests frares de la Índia de seguida s'han trobat a casa entre nosaltres, malgrat aquestes diferències d'accent, no? O jo quan vaig anar allà a visitar abans de començar que ells vinguessin, també de seguida em vaig sentir a casa, entre ells. És a dir, hi ha un aire de família fort, hi ha una mena de manera de ser, una mena de sentit de l'humor fins i tot, que és bastant comú. Molt mala gent. No, tot el contrari. Som molt carinyosos. Es porten molt bé amb nosaltres. Sí. Sempre que et falta alguna cosa, vas als frares i t'ajuden. T'estem deixant supermalament, hijo. No, sí, ens acullen a tots molt bé. I sempre intenten que fem alguna cosa per ajudar a persones o a la comunitat en si. Llavors, a misses que preparem cants també ens ajuden ells. Sí. És una casa que canvia molt perquè canvia molt el personal que la forma. I va molt bé que et canviïn de lloc. Molt bé. Que et descasin. Perquè Nostre Senyor et vol lliure. I a vegades m'agradaria que amb certs frares nostres tinguessin aquesta experiència perquè els aniria molt bé. Quan els caputxins vam arribar a la vila d'Arenys, ara fa 400 anys, 1618, era un moment en què la població encara estava d'alguna manera fortificada, vigilada. En els turons hi havia torres de defensa, encara en queda un vestigi, amb la famosa torre dels Encantats, ja que constantment des del mar hi havia el perill dels assetjaments i de les incursions dels turcs que feien molt difícil la vida de la població. Es van establir on ara hi ha l'emblemàtic cementiri de Cinera, que en aquell moment s'anomenava Turó de la Pietat, perquè hi havia una esglesiola dedicada a aquesta advocació mariana, la Pietat, al costat mateix d'una torre de defensa. En el 1618 els caputxins tenien un prestigi molt gran arreu d'Europa
perquè es dedicaven o s'havien dedicat a servir els empastats, tenien una atenció de molta proximitat a les poblacions i això els donava com una mena d'aureola de prestigi i d'estima que feia que fossin demanats i sol·licitats a moltes poblacions. El franciscanisme a Catalunya ha tingut molta presència des de l'inici, començant perquè Sant Francesc, segons les cròniques, segurament devia passar per Catalunya en un moment determinat. I per tant, molt aviat hi va haver-hi convents i fraternitats franciscanes i que es van involucrar moltíssim en la història del país. Això és evident. Quan en el segle XVII la gent volia tenir un convent de frares en el poble era perquè resessin per la gent, abans de res. És a dir, resar em sembla una tasca també. I em sembla una tasca no només per nosaltres. És a dir, em sembla que la presència d'un lloc on es prega té irradiacions que no es veuen, però que hi són. Jo d'això n'estic molt convençut. És a dir, que la primera missió nostra és resar. Tu saps què són els silencis de Déu? Són silencis. No notes la proximitat de Déu. Dius, simplement, saps que existeix, però no hi és. Per què calla? Per què et castiga? Per què et prova? Com ho saps que és una prova? Quan ho saps que és una prova? Per tant, la temptació, diguem-ne, hi és. I aleshores, gràcies a Déu, llegir els salms, que són meravellosos. Fer una pregària de tu a tu, a Nostre Senyor, i veure constantment que ets temptat, però que hi ha la confiança i la fe, que és un do de Déu, que no la tens tu, és un do de Déu. Allà on ens demanen ser-hi, ens demanen pels malalts ser-hi, ens demanen per unes predicacions ser-hi. És a dir, sense pretendre-ho, no tenim... De vegades pregunten, i vosaltres què teniu? Escoles, hospitals? No, no tenim res. Doncs què feu? Vivim en comunitat, però estem a disposició de l'Església que ens demana o de la gent que ens demana. Fem, diríem, com de rectors de Sant Iscle, no? Celebrem l'Eucaristia cada diumenge. En realitat, Sant Iscle pertany ara a la parròquia d'Arenys de Mar. Som molt estimats a tots els nivells, no només el religiós i de comunitat, sinó que són una part molt important d'Arenys des de sempre, des dels 400 anys. Penseu que els frares van venir aquí a Arenys el 1618, però és que Arenys com a tal es va independitzar d'Arenys de Munt el 1599, vull dir que tenen tanta antiguitat com Arenys en si i des de sempre han sigut una part molt i molt important i molt estimada d'Arenys, perquè ells no és només la part religiosa, sinó que tenen la part social, que ajuden a persones sense sostre, els hi donen menjar, els hi donen acolliment, els deixen vestir-se, dutxar-se a casa seva i a part ajuden moltíssim els serveis socials de l'Ajuntament. Llevamos 1 año y 10 meses en la calle. Aguantamos el frío, aguantamos todo, pero ahora buscamos faena porque no tenemos, ni yo ni mi mujer tenemos trabajo y sufrimos mucho. Y muchas gracias por la iglesia, por voluntarios y todo, porque este sitio no pide ni padrón ni nada. Por ejemplo, si nosotros nos vamos a otro sitio, todos piden padrón. Però no n'hi ha prou amb donar una bossa de menjar, no n'hi ha prou, sinó que ells són gent que molts d'ells estan al carrer
I llavors aquesta estona que estan aquí, que pot ser una hora o una hora i quart, és el rato del dia que estan amb companys, que estan compartint de forma gratuïta un àpat, però sobretot una conversa. I entre ells es creen relacions. I amb nosaltres, que som els voluntaris que estem per aquí xerrant amb ells, a vegades no fem res més que estar-nos amb ells, no? Xerrant i així. Doncs aquesta estona pensem que l'ajuda a dignificar-se, perquè aquí són tractats amb tota la dignitat que la persona requereix. No? Per mi aquest és l'objectiu principal. Independentment de les creences que tingui cadascú, sí que veient la feina que fan, recuperes una mica la fe amb el cristianisme, no? Ells com ho defensen sense imposar res. Ells no retreuen a ningú que hagi de combregar potser amb la seva ideologia de fe. Arenys, per una part, anar a Arenys representava ja fer un pas després del seminari, de dir, ja és frare, et posaran l'hàbit, ja seràs un fraret, ja serà un frare. No et preocupis ara de ser frare, fes el favor d'acabar els estudis, ja en parlarem. Vaig acabar els estudis i em va costar de convèncer el pare 7 mesos, però per fi que es faci frare de la trapa, si vol. D'aquí 15 dies marxo. I em vaig anar acomiadat de tota la família. I no els vaig deixar venir a Arenys. Em van acompanyar només ni fins a l'estació. Ja expressament per no emocionar-me jo i per que ells em vegessin sortint de Pompeia. I no tots venien del seminari, alguns venien de fora, i aquests encara trobaven potser més dura la vida que en aquella època, que parlo de l'any 52, amb escassetat encara d'aliments i de comoditats molt poques dintre la casa en quant a calefacció i això, i és bastant humit. I quan vaig entrar al corredor del noviciat, i aquell corredoret, Senyor, feu que mai que m'hi quedi per sempre. Encara m'emociona ara. I come from India. I was ordained in April 2015. I'm here as a missionary to help the province of Catalonia, and this is the first time I'm coming to, I'm in Europe. Here in Europe we find a general crisis of faith, and people look for God and God experience. So it is our duty to give that God experience and to shoulder the church here. It is a time, as we read in Bible, there is time for sowing and time for reaping. Already the Europeans, we have sowed the faith of Christ in our land. So it is time for reaping, I believe. L'Orde dels Caputxins està estès per tot el món, no? Som 10.000 i escaig, i estem a més de 100 països. I la realitat és molt diferent d'un lloc a un altre. I ajuda, anar tenint coneixement d'aquestes diferències i de la riquesa que hi ha, no? Ja fa molts anys que la línia caputxina de Catalunya ha fet un esforç d'identificar-se amb el seu ideal i tot i la pobresa que es palpa en l'Església d'Occident. It's time for us to recontribute what we receive in terms of faith, in terms of Christianizing people, or in terms of giving the gospel to the people. It was the time that India was in need of so much of that faith,
And now that we have strengthened ourselves in faith because of the missionaries, great missionaries like St. Francis Xavier, and it's time for us to recontribute what we have gained in the name of Christ to the people of God here in the European continent. I també dic, així com, això potser és una animalada, però així com el missioner que anava a Àfrica o això, no? S'exposava a agafar la malària, el missioner que ve a Europa s'exposa a la depressió, perquè es troben aquí un to de vida eclesial molt més baix del que ells estan acostumats. Es troben també un individualisme a l'ambient, no? Que tampoc hi és allà. I per tant la vida de l'Església aquí, als ulls d'ells, és molt apagada. Mejor no abras esa boca, Previntuk. ¿Qué has visto? No, que hem tingut molts exàmens aquestes setmanes passades i se m'han acumulat els llençols. Molts, i de planxar-los, netejar-los i planxar-los, estaven tots nets, però tots per planxar, i clar, si són pels frares, rai, perquè mira, te'ls poses sense planxar, mira, hi ha gent potser que els agraden planxats, però a l'hostatgeria els llits han d'estar ben fets, i pobres se m'han acumulat un munt de llençols allà que no vegis, però bueno. Nosaltres els que estudiem ja comencem, quan ja hem fet els vots, diguéssim els primers vots, ja ens donen algunes tasques pastorals, hi ha catequesi, per exemple, catequesi d'infants o de joves, després hi ha la pastoral que es fa, l'acompanyament que es fan als terciaris, en el terç ordre, són tot de seglars que formen part de la família franciscana, i després també altres coses, per exemple els grups de diàleg i pregària, també són grups de gent laica del poble i d'altres pobles del voltant que cada mes tracten un tema, i aquests temes els preparem aquí també amb un altre grupet d'ells mateixos, i llavors aquests temes es van distribuint i un cop al mes a les diferents cases es troben, fan una celebració conjunta, sopen junts, i això fa més de 20 i escaig d'anys que ho fan. Sant Martí del Montnegre és una parròquia de muntanya. Antigament vivia molta més gent per aquí, pagesos, era com una espècie de poble petit. Avui en dia hi ha molt poca gent per aquí dalt, però per a nosaltres és com una mena d'eremitori on fem recessos. Normalment hi pugem cada setmana amb els novicis, passem un dia. També fem exercicis espirituals amb els formants 2 cops a l'any, una setmana, i també la comunitat cristiana, gent d'Arenys, gent de Barcelona, acostumen a fer exercicis espirituals, trobades. És per a nosaltres, una casa de recés. Bé, tinc molt bons records d'aquí. M'agradava moltíssim pujar aquí dalt, passar dies. Me coneixia tots els racons d'aquest bosc. Aquí he passat moltes estones de pregària, d'estar a prop de Déu. També és un lloc que afavoreix molt la trobada fraterna, perquè se crea un clima molt de família. Davant del Montseny. És diferent a la Serra de Tramuntana, però és molt bonic aquí també. És diferent, però molt bonic. S'assembla molt aquí als boscos, a les muntanyes on Sant Francesc tenia els seus eremitoris, on ell vivia. Estimar el meu germà i els meus pares. Què heu apuntat aquí? Què heu dibuixat? La Bella Quaresma. Que dura 40 dies. Que parteixo les darreres 40 dies. Una en una, a veure. Perquè són els 40 dies que Jesús va estar en el desert.
Tenim aquí el convent catequesi, tot i no ser parròquia, tenim catequesi, tenim un petit grup de joves. A mi m'envia 4 missatges i em truca sempre. Jo no, jo haig d'estudiar pel global d'anglès, el de català, i haig de preparar tot un dossier del curs de castellà. No sé com es fa un TDR, no sé què és. És un rotllo, sincerament, però és un punt de la nota. Un punt. Sí. Parlar de com afrontar, en plan, quan et pregunten coses o la gent es riu de tu quan s'entera de que creus en Déu o que vas a l'església i tot això. Compartir un sentiment que tens amb gent de la teva edat o semblant, poder parlar d'això i passar-t'ho bé és el millor que podem fer. La família que es forma entre nosaltres, o sigui, fent comunitat. Que bonic t'ha És que no sé, és... Buah, jo, si començo a ballar... No? Ay, eso es nuevo para mí. Mira, hi va haver un porter del Barça molt bo. Sempre me dius això. Què va anar? No, va anar de suplent al Brasil. I va donar titular. Sí. Hi ha els terciaris franciscans, que són gent són gent casada, doncs que fan la seva feina, fan la seva vida normal, però fan un compromís públic, fins i tot, de viure l'espiritualitat franciscana. En el seu ambient, per viure l'espiritualitat franciscana. El tejido muy fresco también, ¿eh? Pero no es seda, ¿eh? No, és viscosa, sí. I és un compromís de vida que fem davant Déu i davant de l'Església i doncs això que he dit abans, no? El que intentem fer doncs, és ser cada dia millors i viure segons la forma del Sant Evangeli. Mira, això és la capelleta de Lourdes, d'Arenys de Mar. És un lloc que a mi m'agrada molt perquè m'agrada molt la Verge Maria i llavors m'agrada molt venir aquí a pregar i moltes vegades hi venim amb els nens de confirmació, jo faig catequesis de confirmació i venim aquí a fer la classe quan parlem de Maria perquè es presta molt a parlar d'ella, és molt maca la imatge que hi ha i l'ambient de muntanya i això està molt bé. L'eix central és que coneguin a Jesús, que sàpiguen posar a la seva vida tot el que ens ensenya l'Evangeli. Els terciaris és el tercer ordre que va fer Sant Francesc, va fer un primer ordre pels frares, després va fer un segon ordre per les clarisses, quan Santa Clara va voler entrar a formar part de l'ordre de Sant Francesc, i llavors va veure la necessitat de gent normal, diguem-ne, gent casada, gent en família, que també volia seguir les mateixes petjades de Sant Francesc i va fer el tercer ordre. Mira, precisament l'Eduard va ser el que me va obrir la porta quan vaig arribar al convent. La primera vegada l'Eduard me va obrir la porta. I jo no me'n recordava com va ser. I a vegades m'ho explica. Diu, José, vas arribar amb una pregària a la mà, escrita amb un paper. I te vas confessar. I jo, de veritat, Eduard? I jo, sí, te vas confessar. I llavors ja va començar a parlar i va dir el que feien allà i vols fer de voluntari? I jo, vale, i ja vaig començar a fer de voluntari. Però me'n recordo que va dir, tu en què creus? I jo dic, jo crec en les persones bones, res més. No creus en Déu? I dic, no crec en Déu. I mira com ha canviat. Lloat sigueu, ó Senyor nostre, lloat sigueu, ó Senyor. Per Sant Francesc era com molt important tornar a viure, fer realitat el que Jesús va viure, el seu Evangeli. El que Jesús va viure amb els apòstols, amb la gent enmig de la qual se movia. I Sant Francesc, mogut per Déu, per l'Esperit Sant, va encarnar aquesta vida de Jesús en el segle XIII. Els franciscans som aquells que volem seguir aquesta intuïció de Sant Francesc i encarnar-lo en la nostra existència, una vida que ha de ser una llavor de fraternitat, d'amor fratern enmig del món, una vida que vulgui donar testimoni
de que el Déu de Jesús és el Déu que realment ens salva, que val la pena seguir-lo, que sigui el nostre tot. Saint Francis is our father first of all. We want to follow Christ in his footsteps as he was following. Sant Francesc, quan és un home adinerat i ric d'Assís, però no el trobem com Sant Agustí o com altres sants buscant a Déu, sinó que el trobem una mica despistat. És Déu mateix que el va com tocant i malgrat ell mateix, Déu el va configurant. Ell va un dia a una església d'Assís, sent que llegeixen l'Evangeli, un d'aquests trossos on Jesús parla de deixar-ho tot, i Sant Francesc exclama: això és el que vull, això és el que vull complir. I la mateixa corda franciscana té aquest sentit. Ell anava amb un hàbit d'ermità amb cinturó de cuiro. Sent que l'Evangeli diu no porteu cinturó, i ho agafa literalment. Es descalça, es posa una corda en lloc del cinturó de cuiro, es vesteix de sac, perquè vol aplicar literalment l'Evangeli. La conversió que ell defineix d'una manera molt telegràfica en el seu testament, posa el subjecte en Déu. Sí, el testament diu: quan estàvem pecats em resultava amarg de veure leprosos, però el Senyor em va conduir entre ells i el que em semblava amarg se'm va convertir en dolcesa. Si sóc franciscà és perquè Sant Francesc m'ha portat a Jesucrist i més que ser franciscà, el que vull ser cristià. Com Sant Francesc no volia ser franciscà, volia ser cristià. He wanted to be a missionary. He wanted to die as a missionary. He was trying a lot. Viure més com Jesús. Sí, va ser un canvi a l'Església, perquè ell va ensenyar una altra manera de viure l'amor a Déu i també a lo que és la natura. Sant Francesc és el patró de l'ecologia, però no per fer-la servir, sinó és patró de l'ecologia perquè no se serveix ni domina la naturalesa, sinó que se'n sent germà. Humilitat. Constància. The simple life that he led was a great shock for the church then. And with this simplicity, he could bring the entire church behind his back. És que és difícil dir-ho, perquè són moltes coses, però, no sé, estima-ho tot, potser. I el pecat del món quin és? És el que el papa Francesc en diu el carrerisme a vegades, no? El pecat del món és quan un s'emmiralla amb l'èxit i fa de la seva vida una cursa cap a l'èxit, no? I mentre un està ficat en aquella cursa, Déu és introbable, Déu no es revela, no es pot revelar, no troba espai. Però en el moment en què Sant Francesc es posa al costat del leprós, fora de la ciutat, allà Déu es pot revelar, allà Déu pot parlar. Que amb això el papa ha tingut nas, tot aquell jesuïta, però ha tingut nas, ha agafat el punt central de Sant Francesc. Sant Francesc vol no simplement una església pobra, sinó jo diria sense poder. Diuen, hi ha unes veus que diuen que al costat tenia un cardenal que era franciscà de Brasil, que es coneixien, amics, i quan ell va ser elegit papa, aleshores el va tocar de pensa en Sant Francesc. I diu que això li va desvetllar el nom, diuen. O sigui, des de la pròpia vida de Sant Francesc, a l'orde es formen com dues sensibilitats diferents, comunicades entre elles, però en part diferents, no? Una tendeix més a subratllar el rigor de la pobresa, a subratllar aquest apartar-se del món, per dir-ho així. L'altra tendeix més a subratllar la dimensió, que també està en Sant Francesc, de la predicació, de la missió. Llavors valorarà més temes com els estudis. El franciscanisme és com el cristianisme, és un moviment.
I dintre el cristianisme han sortit doncs, molts grups i dintre el franciscanisme també. Aleshores, demanaven permís o no demanaven permís per començar una altra línia, la línia retornant a Sant Francesc, i li deien que sí o ho agafaven. I una d'aquestes reformes, moltes reformes, van ser els caputxins. Precisament el que volen ser és retornar a l'antic, retornar a Sant Francesc. Per tant, en el segle XVI hi ha un frare que es diu Matteo de Basio, a Itàlia, que comença a demanar poder observar estrictament la regla. Una de les coses que el nom té de caputxí és l'hàbit, fins i tot el nom, una beguda i tot, caputxino, doncs l'hàbit i està tret d'haver anat a Assís i haver vist les pintures de Giotto. El que volen és semblar-se tant a Sant Francesc que fins i tot amb l'hàbit. Que la pau del Crist ressuscitat sigui aquí s'ha volgut fer una alternativa seriosa de la vida religiosa. L'Església ha de ser una alternativa, ha de ser la sal, ha de ser el punt de referència de Jesús, ha de ser el cos de Jesús, seriosament. Ha de ser un petit grup, però identificat i sabent què fa. I es tracta de reconciliar-nos amb la petitesa. I amb això Sant Francesc firmaria ben firmat. Tristesa i posi la joia.